Bona tarda. Som els alumnes de quart de primària del Guillem de Montrodon Sant Miquel i estem aquí per explicar-vos el nostre treball en representació dels nens de la classe. El treball d'investigació que us presentarem a continuació s'anomena Ens alimentem bé? La nostra presentació durarà aproximadament 10 minuts i es tracta d'un estudi que pretén demostrar si ens alimentem bé o no. La dividirem en 6 parts. Una breu introducció que pretén explicar l'objectiu i el perquè del treball. Seguidament, la metodologia emprada per desenvolupar el treball, les piràmides dels aliments que nosaltres mateixos hem construït i, per últim, ens endinsarem en el cos del treball per explicar l'estudi que hem realitzat, els resultats obtinguts i les conclusions que hem pogut extreure. Des del setembre, a l'escola es cuia alguna cosa. Se'ns parla de fruites, verdures, gastronomia i cuina en general. El tema ens interessa i la nostra mestra ens proposa que portem una peça de fruita cada dimarts per esmorzar. Després, anotem el nombre de nens que n'ha portat, així com el tipus de fruita de què es tracta. El cert és que a tots ens ha fet molta il·lusió aquesta activitat. I ara, ja podem dir que el 64% dels nens de la classe han portat fruita cada setmana i el 16% n'han portat de manera esporàdica. Fins i tot, el projecte interdisciplinari d'aquest any ha tractat sobre gastronomia. Amb l'eslògan "Fem cuina, fem escola, fem salut", durant una setmana hem elaborat dietes, hem manipulat aliments i hem experimentat a més, descobrint tot de coses que no sabíem. Finalment, hem volgut investigar si la nostra pròpia dieta és adequada i aquest ha estat l'objectiu que ens hem fixat pel nostre treball, és a dir, per seguir respondre la pregunta "Ens alimentem bé?". Una de les dificultats que ha presentat el nostre treball ha estat l'obligació d'acotar-lo als caps de setmana únicament, ja que la majoria de nosaltres ens quedem a dinar a l'escola i, per tant, no podíem establir una comparació entre nosaltres perquè tots menjaríem el mateix. I, de fet, la dieta que seguim a l'escola ja està prèviament planificada. Per tant, allò que ens interessava saber era si els nostres costums a casa eren els correctes des d'un punt de vista alimentari i hem cenyit el treball a caps de setmana i festius. El treball té una part teòrica i una part pràctica. Pel que fa a la part teòrica, hem estudiat tots els grups en què es classifiquen els aliments i hem analitzat la piràmide dels aliments d'un expert. I una part pràctica, en la qual hem realitzat una enquesta i n'hem agrupat i classificat els resultats en gràfics. També hem construït una piràmide d'acord amb la nostra visió sobre una dieta equilibrada. En aquesta diapositiva podem veure'ns treballant. Vam començar el nostre treball amb un objectiu molt clar, saber si ens alimentem bé. Aquí podem veure les nostres piràmides dels aliments, elaborades en grups cooperatius. A la part de sota hi hem situat els aliments que, segons que creiem que havíem d'ingerir en més quantitat i a mesura que ascendíem a les parts superiors, els aliments que, segons la nostra opinió, havíem de menjar en quantitats inferiors. Tots vàrem coincidir col·locant a la part de dalt de la piràmide els sucres i els greixos. La fruita i les verdures, la majoria, les hem col·locat cap a la part de sota, però hem tingut en general més dubtes sobre les fècules, les carns, el peix, els ous i els làctics. Hi ha hagut grups que han construït la piràmide classificant els aliments per categories, però altres grups han realitzat la seva classificació, aliment per aliment, i l'han anat col·locant més amunt o més avall, segons n'hem de menjar més habitualment o menys. A la part esquerra de la fotografia veiem la piràmide de l'expert, distribuïda en grups d'aliments. Hem coincidit amb ell col·locant els aliments segons n'hem de menjar més a baix de la piràmide, o menys a dalt. Allà on hem trobat més diferències és en la part dels aliments que hem de consumir més freqüentment. Nosaltres pensàvem que calia menjar menys hidrats de carboni i els experts ens han corregit, afirmant que n'havíem de consumir en grans quantitats. Hem vist que no només existeix una única piràmide dels aliments, sinó que hi ha moltes maneres d'elaborar-la, en funció de l'edat de la persona i d'altres característiques personals. Aquí podem veure les enquestes
elaborades i els resultats corresponents en una taula. Tots els nens i nenes de la classe vàrem respondre al qüestionari explicant què havíem menjat al cap de setmana. A continuació, vàrem elaborar uns gràfics. Una vegada acabats els gràfics, podem arribar a la conclusió que els nens de quart A mengem la quantitat adequada de pa i fècules. Aproximadament, la meitat de nens i nenes de quart mengen la fruita necessària. Com podem veure, el 48% dels alumnes de quart mengem menys fruita de la necessària. Pel contrari, un 52% en menja la quantitat adequada o fins i tot una quantitat superior a l'estipulada. Creiem que aquest positiu costum de la fruita és degut a la promoció que s'ha fet de la seva ingesta des de l'escola. Tot i així, encara hi ha un nombre força elevat de nens i nenes que menja poca fruita. Els nens i nenes de quart mengen menys verdures i hortalisses de les necessàries. Aquest gràfic és molt clar. Els nens de quart A mengem menys verdures i hortalisses de les necessàries durant el cap de setmana. Un cop parlat a la classe, pensem que potser és degut que durant el cap de setmana, dissabte i diumenge, en general a les cases es mengen menys verdures que un dia laborable, pel fet que tenen lloc àpats més abundosos i s'acostuma a menjar més fora de casa. Més de la meitat de la classe menja la quantitat de carn, peix i ous necessària o fins i tot superior. Tal com s'observa en el gràfic, hi ha nens i nenes que mengen la quantitat recomanable de carn, peix i ous, però també cal destacar que una part important en menja menys de la necessària, un 38%, i això significa un dèficit important de proteïnes que cal corregir. Els nens i nenes de quart A mengen durant els caps de setmana menys làctics dels recomanats. En aquest cas sí que creiem que és desitjable augmentar-ne el seu consum, ja que el calci és molt important pel nostre creixement, doncs aquest només s'acumula durant la infància i la joventut. Les conclusions a les quals hem arribat han estat les següents. Segons el nostre estudi, els alumnes de quart A seguim una dieta que s'aproxima molt als paràmetres estipulats per a dietes equilibrades. Per tant, podem dir que la nostra alimentació dels caps de setmana és força correcta, encara que no seguim una dieta totalment equilibrada. Hem pogut veure que mengem quantitats adequades de pa i fècules i les necessàries de fruita, carn, peix i ous. En canvi, caldria que ingeríssim més verdures, hortalisses i làctics. Veient aquests resultats, podem dir que la nostra dieta és rica, sobretot en hidrats de carboni, vitamines i proteïnes. Com ja hem dit, és possible que al ser cap de setmana variem una mica de la nostra dieta, ja que durant el cap de setmana es fan menjars més copiosos i no se sol mantenir un control estricte de la dieta. Amb aquest treball ens hem adonat de la dificultat que comporta seguir una dieta equilibrada i les diferències que hi ha entre les nostres dietes. Fins aquí el nostre treball. Moltes gràcies per la vostra atenció.